al país més secret del món, Corea del Nord. Què passaria si un dia et despertessis i descobressis que no pots navegar per internet, no pots recollir les notícies que llegeixes, no pots viatjar lliurement i qualsevol crítica al govern et podria portar a la presó? Això no és una història de ficció, és la realitat de Corea del Nord, un dels països més hermètics i desconeguts del planeta. Avui descobrirem com és realment la vida en aquest país, quines normes sorprenen més, què poden i què no poden fer els seus habitants i per què és tan difícil saber què passa dins de les seves fronteres. Per entendre aquest país, primer hem de mirar enrere. Després de la Segona Guerra Mundial, la península de Corea va quedar dividida en dues parts. El nord va quedar sota la influència de la Unió Soviètica, mentre que el sud va rebre el suport dels Estats Units. L'any 1950 va començar la Guerra de Corea, un conflicte que va durar 3 anys i va provocar milions de morts. El més sorprenent és que la guerra mai no va acabar oficialment. Es va signar un armistici, però no un tractat de pau. Això significa que tècnicament les dues Corees continuen en guerra. Corea del Nord està governada per la família Kim des de fa més de 70 anys. També va governar Kim Il-sung després del seu fill Kim Jong-il i actualment el líder és Kim Jong-un. El sistema polític concentra un gran poder en el líder i la seva figura és molt present a la vida quotidiana. Retrats, monuments, cerimònies formen part del dia a dia. La vida a Corea del Nord és molt diferent de la majoria de països. La major part de la població no té accés a internet internacional. En lloc d'això, existeix una xarxa interna amb continguts autoritzats pel govern. La televisió, la ràdio i els diaris també estan controlats per l'Estat. Per això, la informació que reben els ciutadans és molt diferent de la que arriba a la resta del món. Bé, es pot viatjar lliurement? No. Els ciutadans necessiten permisos per desplaçar-se a determinades zones del país. Sortir a l'estranger és extremadament difícil i només està permès en situacions molt concretes. Intentar fugir pot comportar conseqüències molt greus. Ara parlem de l'educació. Des de petits, els nens estudien la història i la política segons la versió oficial del govern. També aprenen la importància dels líders del país. L'educació posa molt d'èmfasi en la disciplina i en respecte a l'Estat. Parlem dels turistes. Sorprenentment, alguns turistes poden visitar Corea del Nord, però el viatge és molt diferent del que estem acostumats. Normalment han d'anar sempre acompanyats per guies oficials. No poden moure's lliurement ni visitar qualsevol lloc. En moltes ocasions tampoc poden fotografiar instal·lacions militars o determinats edificis. Això fa que els visitants només vegin una petita part del país. I l'economia a Corea del Nord ha patit durant dècades problemes econòmics molt importants. Les sancions internacionals, el seu aïllament i altres factors han limitat el comerç en molts països. En algunes etapes de la seva història hi ha hagut greus crisis alimentàries. Per això, el govern continua invertint molts recursos en el seu programa militar. I ara parlem de l'exèrcit. Corea del Nord té un dels exèrcits més grans del món en proporció a la seva població. També ha desenvolupat armes nuclears i míssils de llarg abast. Aquesta és una de les principals raons per les quals el país apareix sovint a les notícies internacionals. És veritat tot el que es diu? Es parla de Corea del Nord circunden moltes històries sorprenents. Algunes són certes, d'altres són exageracions o directament falses. Com que el país és tan tancat, és molt difícil verificar moltes informacions. Per això és important diferenciar entre els fets confirmats, els testimonis de desertos i els rumors que es difonen a internet. Ara bé, Corea del Nord continua sent un dels llocs més misteriosos del planeta.
és un país envoltat de secretisme del qual és molt difícil obtenir informació independent. Per això, quan ens sentim parlar, és important contrastar les dades i evitar creure qualsevol història viral. Ara et faig una pregunta. Creus que algun dia Corea del Nord s'obrirà al món o continuarà sent el país més tancat del planeta? Deixa la teva opinió als comentaris i si t'ha agradat aquest vídeo no oblidis subscriure-te perquè cada setmana descobrirem un nou país, una nova cultura o una història sorprenent d'algun racó del món.